Hola, veus, un jove de 18 anys va provocar moments de pànic aquest dilluns a darrera hora de la tarda al centre de Lleida. El jove va intentar atacar amb un ganivet de grans dimensions els clients que es trobaven a la terrassa d'un bar a la plaça del Treball i, segons testimonis presencials, va perseguir ganivet en mà els vianants que passejaven per la zona. El jove de nacionalitat marroquina anava sense samarreta i tenia diverses ferides al cos tapades amb gases. Després d'amenaçar diversos ciutadans, va fugir cap al número 84 del carrer Alfred Perenya, on es va trinxerar la teulada. Des d'allà va llençar pedres, maons i diversos objectes als agents de la Urbana i els Mossos d'Esquadra. Finalment, els agents de la Guàrdia Urbana van pujar al terrat protegits amb escuts i van reduir i detenir el jove després de que aquest colpegés un agent. Se l'acusa d'alteració de l'ordre públic, amenaces, atemptat a l'autoritat, danys i lesions. Finalment, ha estat ingressat a la unitat psiquiàtrica de l'Hospital Santa Maria. Es dona la circumstància que no era la primera vegada que aquest jove donava problemes a la zona juntament amb altres adolescents. Els veïns asseguren que es tracta d'un grup de joves d'entre 15 i 18 anys que han ocupat dos pisos del número 84 del carrer Alfred Perenya, justament el mateix edifici on el jove es va trinxerar al terrat. Els veïns estan espantats i reclamen més presència policial a la zona. Asseguren que des de que aquests joves han arribat al barri han incrementat els robatoris.